el meu llibre L'art de galetejar, que recull la història, passat, present i futur de la galeta de Mataró. La galeta laietana, la galeta d'Arc i menja. Posem-nos en antecedents. Els segles que marquen el traspàs al primer mil·lenni abans de Crist, és a dir, el 1200 al 800 abans de Crist, és el temps que es troba la primera civilització autòctona de Catalunya, els íbers. Nosaltres! Els íbers laietans. Nosaltres també! Els íbers laietans foren un poble puixant. Un poble puixant que habità entre els segles 6 i 1 abans de Crist en un extens territori costaner que anava des de la Tordera fins al Garraf. Entre el mar i la serralada litoral interior. Tenia la seva capital al poblat de Borriac. Moltes gràcies, Martínez, moltes gràcies, Pellicer. Saludit. La galeta. Origen, evolució, particularitats. Vostès es preguntaran, segurament es preguntaran, d'on sorgeix el món galeta? El gat? És precisament això que hi ha les meves investigacions durant 40 anys. Alguns dirien que venen dels germans Galetes, pastissers que editaven aquestes terres. D'altres diuen que fa referència al mot galet, paraula francesa, que a la vegada sortiria del món gaèlic gallos, que volia dir, es referia a les pedres petites, rodones i planes. Ara, els diré que en aquella època es vivia una gran crisi al camp. A l'època dels laietans es vivia una gran crisi al camp. Pitjor que la crisi actual. La gent passava molta gana. Hi havia greus disputes. Vull dir que havia baralles. Escolteu, vull dir que... La gent havia de recórrer grans distàncies per aconseguir menjar. En un d'aquells desplaçaments, un vaixell va arribar a la costa mataronina. Enxampat a alta mar per un vent de gregal, una mica allevantat, però potser massa, més allevantat que el que tenim ara aquí, el vaixell va ser empès cap a la costa. El vent el va portar fins a les roques on es va estavellar, i com que barca escala no fa jornada, el vaixell va naufragar. D'aquell naufragi només va quedar un supervivent. I un tros de pa sec. I lluny d'aquella tragèdia, una dona està a la costa i es renta les mans amb una galleda. Veu l'home que apareix per la platja. Desnutrit, deshidratat, desmanegat, rebentat. Arriba on és la dona. I cau desmaiat. I el tros de pa que duia a les mans cau amb ell.
En aquells temps de crisi la dona veu el tros de pa, l'agafa i el rosega. Agafa el pa, no l'home. I en aquell precís instant l'home es desperta i veu que la dona està a punt de menjar-se el tros de pa. Un moment, què fas amb aquest tros de pa? Em pertany. Què vols dir? Aquest tros de pa és meu, jo l'he trobat al carrer. Ni parlar-ne. He recorregut grans distàncies per arribar fins aquí i estic mort de gana. No em facis riure. Aquest tros de pa és meu i no me'l prendràs. Hi ha una baralla. La veo. No, vull dir una disputa. Hola, mi amor, barato. No, entre vosaltres. Completo. Enmig de la baralla, el tros de pa cau a la galleda. La dona, enfadada, agafa el tros de pa, i l'enclassa contra la front de l'home. I allà queda una forma rodona i flonja, al front de l'home. Però aquesta forma rodona i flonja, assecada pel sol, mullada per la pluja, i tornada a secar pel sol, i tornada mullada per la pluja, i tornada a secar pel sol. Senyores i senyors, sense voler, acabaven de descobrir la galeta! Acabaven d'inventar la galeta! La galeta laietana! Són laietanes, són les galetes, jo estic aquí. Perquè l'atzar fa bé les coses! La galeta laietana està aquí!